Les modificacions de crèdit van ser el tema central del ple d'aquest mes de novembre. Modificacions del patronat d'esports per renovar i millorar el pavelló. Modificacions per atendre pagaments de clavegueram, millores educatives o arrendaments d'edificis. I moltes d'elles dedicades a la reducció del 5% del sou de treballadors del patronat del museu, d'esports o de l'Ajuntament. El laboral temporal de 1.726,19, que és un total de 2.892,30. Això es traspassa en el pressupost d'ingressos del museu. Del museu passa el capítol de transferències, el capítol 9, i del capítol 9 l'amortització de préstecs a la Caixa del Penedès per un import de 2.892,30. És exactament el mateix cas que l'anterior. Dins d'aquestes, es va parlar de que els diners no remunerats per a tots aquells que van participar a la vaga, uns 7.000 euros, es destinaran a l'ONG Teresa Oller. També es va parlar de les modificacions relacionades amb l'espai verd, unes despeses que alguns creuen que eren fàcils de preveure. La segona partida. Seran OPAs, no seran OPAs, és un pressupost que estava mal fet, que ho sabíem des del principi, ja ho sabíem tots, i ara, oh, sorpresa, no tenim diners. Aquest tampoc el votarem a favor, evidentment. Si els canvis de pressupost, els canvis de les partides de pressupost estan fetes per alguna cosa que té sentit, doncs votem a favor, no hi ha cap problema. Des de l'oposició es van relacionar les 8 modificacions a una mala gestió i a un tapar forats per solventar errors. Tot i així, aquestes es van justificar atribuint-les a despeses difícils de preveure i aprofitar diners no gastats amb els que s'havia comptat. Totes elles, però, van ser aprovades. Ara vostès treuen el que he dit, tapar l'A, pel B, pel C, D, van tapant forats. No sabem les dates, no donen dates, i ara ve reflexat amb això. A l'anterior en diuen 2.392 euros, senyor Prenyanosa, és que això és molt petit, aquesta quantitat. Però aquesta quantitat la fiquem per cobrir interessos. I ara resulta que vostès treuen 15.000 euros d'interessos, 15.000 euros destinats a interessos, i el fiquen vostès a espais verds. Per això es dic dolenta gestió. Per un cantó les treuen i per l'altre les posen. Jo no sé si és que jo no llegeixo bé això o que vostès no s'ho han llegit. Gràcies. El ple també es va parlar d'habitatge. És el cas de l'adjudicació dels 22 habitatges de Bencassol que es preveuen destinar en primer lloc a residents de Cardedeu amb més de 3 anys d'antiguitat i en segon lloc empadronats a municipis veïns. Uns habitatges, però, el 50% dels quals es dirigiran a persones amb rendes de menys d'un 50% d'IRPF. Es va comentar també la construcció del gimnàs que servirà de centre esportiu al CES Marcell, el qual es va acusar de tenir pressa per enllestir per la proximitat de les eleccions. Sí, en un mes ha corregut tot moltíssim, de la qual cosa ens alegrem, però potser això s'hagués pogut fer amb temps millor. Per què la pressa? Potser perquè ja s'està acabant la construcció de l'institut i ha d'entrar en funcionament, sembla ser que a febrer, després de la Setmana Blanca. Ara se n'adonen, sincerament, que es té que fer adequadament. Potser, més sincerament, és que arriben les eleccions municipals. Per altra banda, al torn d'informacions generals, es va felicitar el NAS per les seves 100 publicacions i es va parlar de la propera Fira de Nadal. Pel que fa a l'oposició, va comentar el mal estat de les voreres d'Anselm Clavé i va apuntar que a part de les 8 modificacions de crèdit esmentades, encara se n'havien fet 6 més. A part de les 8 modificacions de crèdit que avui hem portat a plen i en 6 més passades directament per decret d'alcaldia, són 14 les modificacions de crèdit que s'han fet en aquest últim mes, res més. Finalment, i al torn de preguntes, es va demanar que justifiquessin els euros rebuts per FEOS, per la millora educativa i també la subvenció contra les colònies de gats. Tancant aquest, el proper ple es preveu pel 16 de desembre, aquesta vegada extraordinari.